moltes coses, joguines, sobretot pilotes de futbol, i que jo els he demanat que perquè arribi tot això a casa seva, es tenen que portar bé i aquesta nit anar a dormir d'hora, perquè clar, jo tinc que anar a fer les visites a cadascú, però tinc moltes visites i no sé a quina hora passaré, però de totes maneres, sigui tard o sigui d'hora, jo passaré per cada casa de cadascun i li deixaré les seves joguines. I ha sigut un gran honor per mi fer de pare Nadal a Castellbell i el Vilar.